Qui sou? Som els tres mags d'Orient. Què? Els tres mags d'Orient. I per què coi us fiqueu en un estable a les 2 de la matinada? Quina mena de màgia és aquesta? Som astròlegs. Hem vingut d'Orient. Què és una broma, això? Hem vingut a adorar el nen. Li volem retre homenatge. Homenatge? Colla de borratxos? Quina barra! Fora, fora, vinga, Però- fora! Què són aquests romanços d'endevins orientals? Fora No, d'aquí! l'hem de veure. Aneu a adorar un altre beneit! Fora! Ens ha guiat una estrella. Una ampolla us ha guiat! Toqueu el dos! L'hem de veure, li hem portat Fora! presents. Or, encens i mirra. Oh, però per què no ho dèieu abans? És allà! Em sabreu perdonar el desordre, oi? I, per cert, què és mirra? Un bàlsam molt valuós. Un bàlsam? Per què li porteu un bàlsam? El podria mossegar? Què? És una bèstia molt perillosa, ràpida, treu-lo fora. No, no ho sí és. que ho és gros i... No, és un ungüent. No hi ha un animal que es diu bàlsam? Potser ho he somniat. O sigui que sou astròlegs, eh? Bé, i què és? Que de quin signe és? Capricorn. Capricorni, què me'n podeu dir? És el fill de Déu, el Messies. Rei dels jueus. Tots els capricorns? No, només ell. Ah, sí, esclar, si no tothom voldria ser-ne, eh? I quin nom li posaràs? Brian. T'adorem, oh Brian, senyor de tots nosaltres. Et lluem, Brian, i lluem el teu pare. Amén. I ho feu sovint, això? El què? L'adoració aquesta? No. Bé, si torneu a passar per aquí ja sabeu on som, eh? I moltes gràcies per l'or i l'encens. Però el pròxim cop no cal que porteu mirra, d'acord? Gràcies. A reveure. Caram, que simpàtics. Estan ben sonats, però... quin detall, tu. Ei, què feu? Què passa? Què vol dir això? No!